En Comú Podem es reivindica com l'únic vot veritable d'Esquerres i progressista. Ho ha fet en l'acte central de campanya a Tarragona amb la presència de la secretària general d'Unides Podemos i ministra de Drets Socials, Ione Belarra, que ha fet una crida a traslladar als ajuntaments la tasca que està fent el govern central amb l'aprovació de lleis com la de l'habitatge. L'alcaldable tarragoní, Jordi Collado, ha reivindicat la necessitat d'estirar cap a l'esquerra tant el PSC com Esquerra Republicana. La gent del PSC té una llista intermitent, posant un socialista sí i un socialista no, i un socialista sí i un socialista no. I la gent comença a tenir complicat. I és que aquí el seu candidat, el Rubén Viñuales, ha de decidir què vol ser de gran. Pau Ricomà, que aquests dies com a alcalde es passa el dia pidulant a Junts que el faci alcalde, ja li hem dit nosaltres, i li ha dit la gent de la CUP, amb la dreta res.